la tentació, els teus sentits gaudís de l'ocasió. Això serà genial des de l'inici al final. Ese és el guió. Sabem el que hem de fer, ho hem fet abans i ho hi tornem. Ni de sensacions vols estar amb mi sense compromís i jo vull estar amb tu. Has de decidir-te, sé que vols obrir-te, és este moment. Això serà genial des de l'inici al final. Ese és el guió. Sabem el que hem de fer, ho hem fet abans i ho hi tornem. Ni de sensacions. Voleu, vols estar amb mi sense compromís i jo vull estar amb tu. Sophie, crec que ja ho entenc. Ja sé per què estic així. Sam! No, deixa que em diga que em sembla genial. Sempre he volgut tindre una filla. I si ja ha crescut, millor encara. Però, Sam! Ja sé que vaig una mica de pressa. Ta mare sap que ja ho saps. No, ella no té ni idea que... Bé, no importa, escolta. Qui em portarà a l'altar? Ningú. Error, jo. Tu? Sí, i parlarem amb Santa Mare. A mi no m'espanta molt. Has de decidir-te, sé que vols obrir-te, aprofita este moment. És increïble! Ara he caigut! Com he pogut ser tan imbècil? Jo sóc ton pare! Xavi! Ara està clar! Per això em vas enviar la invitació. Volies que ton pare vinguera a la boda i que el portara a l'altar. Pues no pense decepcionar-te. Allí estaré. Ja ho crec. Vols estar amb mi sense compromís i jo vull estar amb tu. Has de decidir-te, sé que vols obrir-te.